El dia 29 d'abril era el Dia Internacional de la Dansa i com a commemoració aquesta diada, el Tarambana va voler oferir una nit de divendres plena de balls força particulars i amb molt color. En aquesta ocasió, l'Escola de Dansa Espai Vital pujava a l'escenari del Tarambana per mostrar al públic un tast del gènere conegut com a Bollywood, un ritme molt marcat per instruments i moviments de l'Índia. L'escola va representar fins a 4 balls i va voler tancar l'actuació convidant els assistents a descobrir aquest gènere. Així, al darrer ball, s'hi van afegir alguns aficionats del Bollywood que es trobaven entre el públic i que es van atrevir a intentar seguir-ne el ritme.